Hola, em dic Marina, tinc 10 anys i avui us presentaré Juni B. Jones i en Superguapo d'en Warren. A l'escola de la Juni B. Jones hi ha un nen nou i es diu Warren. És superguapo. La Lucy es decideix que és el seu xicot, però la Susan i la Juni B. Jones no estan d'acord. Si voleu saber amb qui es queda en Superguapo d'en Warren, llegiu el llibre. L'ha escrit Barbara Park i el seu editorial és Brúixola. Té 89 pàgines. A mi aquest llibre m'ha encantat i és molt fàcil de llegir. Us el recomano. Adeu. Els llibres